17a edició ja del Campionat Nacional de Botifarra d'Alguaire. Anem a començar. Avui som 91 parelles. Això vol dir que cada ronda som escarsers, cada ronda hi haurà una parella que descansarà. D'acord? El campionat, sistema suís, això vol dir que tots a 5 partides, això vol dir que tots jugarem 5 partides, que seran a 101 punts, 12 mans o 50 minuts. Aquí al projector, quan començo la partida, hi haurà un rellotge que comptarà enrere fins a 0. De totes maneres, nosaltres, des de Megafonia, quan faltin 15 i 5 minuts, avisarem per megafonia que falten 15 i 5 minuts. Una vegada s'acabi la partida, una vegada s'acabi el temps, les partides que s'estiguin jugant acabaran la mà en joc i donaran per finalitzada la partida, independentment de les mans que portin. Firmaran les fulles i les portaran en aquesta caixa negra que aquí, que serà on deixarem les puntuacions. Una altra cosa, una vegada acabeu la partida, heu d'abandonar aquesta sala. Serem molt estrictes. No volem ningú mirant partides que s'estan jugant. Una vegada acabeu la partida, sortiu a fora del pavelló, us assenteu als bancs que hi ha, aneu a veure, amb un bar molt guapo que teniu allà fora, l'heu vist, el que vulgueu. Però aquí dintre serem taxatius. No hi haurà ningú que estigui mirant una partida en joc. Si teniu algun problema... Si teniu algun problema, aquí hi ha 4 membres de l'organització, l'Alfred, el Ramon, el Josep i l'Antonio, que voltaran per la sala i si algú té algun problema que aixequi la mà i assistirà algú de l'organització i us atendrà el problema que tingueu. D'acord? Enguany anem uniformats, sabeu que portem aquestes samarretes identificatives de l'organització d'aquest campionat. Una altra cosa molt important. Atenció! Silenci! No corregirem cap fulla que estigui entregada i firmada per les dues parelles. Siguem molt taxatius. Repeteixo, no es modificarà cap fulla que s'hagi entregat i firmada per les dues parelles. Una vegada acabeu de jugar, abans de firmar, reviseu exactament el que firmeu. Perquè una vegada s'entregui la fulla a la caixa i arribi el control, no hi haurà cap modificació. Allò anirà a missa. Ha quedat clar? Perfecte. Bé, en principi el campionat bàsicament és això, premis. Tenim pernils i trofeus per les 3 primeres parelles classificades, del 4 al 20 tenen espatlles i del 21 al 30 tenen lot de productes. Al final del campionat hi haurà un entrepà de llonganissa amb vi i que se servirà aquí fora. Si algú ha portat un acompanyant que es vulgui quedar a sopar, al bar del campionat es serveixen tíquets per fer entrepans al preu de 5 euros. Si en volen comprar, que venguin allí i se'ls vendrà un tíquet i després podran sopar com per qualsevol altre. D'acord? Doncs per part de nosaltres ja està tot dit. Alguna pregunta? Molt bé. Ara mateix pel projector sortiran les parelles de cada taula que teniu en aquesta primera ronda. Parella 3, taula 39, parella 4, taula 3, parella 5, taula 19, parella 6, taula 33, la 4 a la 41, la 35 a la 44, la 36 a la 18, la 37 a 5, 87 2, 88 21, 89 35, 90 13, 91 41 i 92 18. La parella que descansa
després ho miro i es veu que grava igual veig l'altre que té 10 manilles, quan ho passa per YouTube, no, quan ho passa per... El rei d'espasa, també... quasi que no es quadra. O sigui
Però has d'anar a espasa, no? Que he sortit de sota de cavall de Així és la que he vist jo les fotos del bosc i del bosc i tot això, és la nostra, la calçada. Ferrero de Cuba, Cuba, Cuba. Que no l'has passat tu. Jo faig trompo. Sí, però l'has de tallar. No, res, Que cachondo, jo, A veure, tio, és que... acabat-nos festa, vergonya. Sí. Vinga, canta. L'espasa. Us les veuré. Más regalat jo dic que bastant. És que a vegades remenar a 6 hores encara és un carnet.
Parella, no. D'aquí 5 minuts començarem l'entrega de premis. Entrega de premis, per això comptem amb el senyor Joan Guillaumet, excel·lentíssim alcalde d'Alguaire, del senyor Josep Pua, president del Club de Botifarra d'Alguaire, i de l'Alfred Prunera i de la Carme Artiga, membres de la Junta del Club de la Botifarra d'Alguaire. Abans que res, moltes gràcies a totes les parelles que han participat en aquesta jornada. Ha estat una tarda fantàstica en què ha anat tot rodat, ha anat tot perfecte, el comportament ha estat exemplar, tret alguna parella algú que ens ha canviat un joc de cartes vell per un de nou, per emportar els que feien aquí, però bueno, això és una altra història. I anem a començar ja amb l'entrega de premis amb la parella campiona d'aquesta 17a edició del Campionat de Botifarra d'Alguaire, la parella 77, Josep Salinas i Gerard Simón. Parella 77, Josep Salinas i Gerard Simón. A la segona posició, Castarlenes i Figuera, també amb 5 partides guanyades, parella 71. També estan berenant. Vinga, seguim. La tercera parella classificada, la número 28, també amb 5 victòries, Pinxo i Josep Maria Terrer. Recuperem la primera posició, parella 77, Josep Salinas i Gerard Simón. Quarts classificats, parella número 2, Xavier i Àlex. I el segon? El segon no apareix un La Figuera i el Castarlenes? Les espatlles. ¿Qué número quieres? ¿El 32? Si te tocaba. Aquel sí, aquel es el que... Cinquena posició, parella número 40, Antonio i Andreu Morreres. Espatlletes.
Sí, claro. No lo falti. El 12. Vale, vinga, va. Nosaltres tenim Vinga, adéu. Aquesta és la 40, no? Sí. Aquesta és la 40. Vosaltres sou la 40 i sí? La 40. Vinga, sisena posició, Cisco i Roy, parella número 44. Sí. Noi, una per tu. Sí, ja el conec, que si no no fa res, però... Ja que el tenim a la 46. Molt bé, enhorabona. Vale, terrenes. Vale. Vale, perfecte, vale. Això són... Setena posició, a segona posició ja estan aquí, parella 71, Castaneres i Figuera. 5 victòries també per la parella que defensa els colors del club de Botifarra Alguaire. És que... No hi era. És teniu... Oita, que guapo que és. Dime dónde, noi. Dime dónde. Hi ha menys perit de picar. Hi ha menys perit de picar. Espero no equivocar perquè a partir d'ara seguim setena posició, parella 84, Marcel Pelacetru i Josep Roger. En vuitena posició, parella 55, Marc Masó i Toni Iglesias. Mira, Faig de substitut. això passa per descansar. És un meu company que va al cotxe. Vale. Va per fer la foto. I el Jordi? Novena posició, parella número 15, Josep Maria i Jordi. Hòstia, t'heu pillat, noi? Aquí pica total. No és meva, però jo la porto. Te van a ver otra vez, ¿eh? Bueno, pero esta vez no es mía, que es jodido. I el casal, l'altra vegada. Mira que venia la foto. Molt bé. Desena posició, parella número 39, Àngel i Pérez. Sí, ja te llamaran. Ja te llamaran. Vale. Esta tarde. Podeu fer tot allí. Onzena posició, parella número 30, Cristóbal i Salva. No tinc el manzaní, vale. El de bodega. Enhorabona. Dotzena posició, parella 32, Albert Font i Josep Maria Feliu. Això diem, dius aquest Josep Maria.
Canvia el nom. Ai, Joan! Canvia el Joan, nom. perdó, Joan. No puc dir Maria, mira, sí, Joan. 12a posició, parella 32, Albert Font i Joan Feliu. Perdó. Tretzena posició, parella número 33, Vicent Vila i Gerard Segués. Gràcies a vosaltres. Avui ha anat molt Tu marxes mai, mai. 14a posició, parella número 45, Eloi Ferrer i Jordi Serret. Ja tenim experiència, quants anys, Quants anys d'experiència Quinzena posició, parella número 20, Elvira Iñaki. Ole! Ho ha dit per fi. Setzena posició, parella número 53, Alfredo i Rodrigo. Era total, ella. Jo vull dir una cosa, gràcies a l'organització, que ha estat allà. 17a posició, parella número 60, Juan i Fèlix. Vas avançada. Vas avançat, que ara anem a Ara, vale, perfecte. Vale. Enhorabona. 17a posició, parella 60, Juan i Fèlix. Que Félix no subirá, que tiene las primas. No queréis. Pues tu agafes 18a posició, parella 50, Carlos i Rafael. Vols dir, tio? Vols dir? Sí, hem dit alguna cosa, Enhorabona. Avui anem a fer la foto. 19a posició, parella número 72, Joan Pagès i Jaume Bonjoc. La última partida te toca. No la volies. I jo la vols canviar-la? Enhorabona. Què diu? 20a posició, parella número 26, Josep Maria i Joan. A vosaltres, adéu. Tenim Espanya. Ara, vintena. Ai! Saps que no voleu vindre, voleu pujar, no? I tant, que sí? És que això sempre dona por. Oi? 29a posició, parella número 24, Berenguer Sant Feliu. Sol Berenguer, Víctor, allí. Oh, se m'ha fet A veure,
Claro, teniu preferència. Teniu preferència o no? Sou els primers del lot. Sí, exacte. Els primers del lot. Potser hi ha algú que vol canviar. Que vol canviar, Igual. No teniu sort. Gràcies, home. Quant heu guanyat? Agafeu-los. No, res. Heu 34. Sí, igual, les partides per I qui és? No quantis, eh? Sí. Sí. 22a posició, parella 79, Joan i Ramon. ¿Qué mos has fet una foto? El delegado. ¿Y mos la enviaràs o com ho faràs? Ell la traurà. Ai, ataque. Aquí mateix, sí. El cap de baix. Ja t'he dit aquí. És l'any que ve. 23a posició, parella 81, Francisco i Rafael. Hòstia, ai. Aquesta la gorra, xiquet. Aquest el punyau, ja. El punyat demà. Allà us demano. 24a posició, parella 37, Paco i Neus. Que ara venim. Ai. Aquest Jordi, ja ho veuré, adéu. Fer un puesto i donar-li una abraçada. Hòstia, oh. Si és el més guapo de Lleida. Antes de jugar. Bé. Tu eres els més guapos que cal dir la més. He tirat un parell. 25a posició, parella 31, Joan i Miguel. Ara envia un patat. Patata. Ara horitzontal, que té carrer. Tira l'horitzontal. Sí, noi. Ha quedat molt guapo. Ep. 31, 2, Enhorabona. 26a posició, parella 86, Miguel i Alejandro Masallo. Molt bé. 27a posició, parella 58, Bonilla i Celestino. No, Claudio, no. Home. Vale, petit. Per què deu ser? No caurà, no. M'aporta el braç, però no Ben fets, perquè ha de caure. Enhorabona. som parell, eh? Ah, de fet. Veniu aquí, que la fem. Volem que em vagis a filar aquí, eh? D'aquesta no faràs cap més. Quin número sou? Tres parelles. No, tres falten. Ells són la 58. 28a posició, parella 58, Bonilla i Celestino. Ja em surt aquests, són nosaltres. Ah, són aquestos ja? Porten dos. Ahí està, aquestos. 28a posició, parella 25, Pere Ramon i Andreu. Vale, no volia donar uns premis? No volia donar un altre? Què passa? Ni volia donar un altre?
Mira, La 29, parella 74, Agustí i Jaume. I la 30 i la darrera, aquí tallem, parella número 91, Luis Gaira i Josep Pinteño. Escolteu una cosa. Ei, escolteu una cosa. Maestro, vosaltres sou els últims d'arribar i us emporteu l'últim premi. Molt bé, doncs fins aquí l'entrega de premis d'aquest campionat de botifarra de la 17a edició del Campionat Nacional. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència, a les autoritats, a tots els gent que ha ajudat a l'organització també i us emplacem ja per l'any que ve el campionat del 2026. Moltes gràcies i fins una altra.